penedir-se, penedir-se, recolzar-se, recolzar-se. Jo et dono un cafè. Rebaixes, rebaixes, ginebra, ginebra, tònica, tònica, quinina, quinina, escorbut, escorbut, vitamina, vitamina, protegir-se de la vida, protegir la vida d'algú, protegir la vida d'algú. Va pels carrers, va pels carrers, begudes, begudes, patates fregides, patates fregides, atacar, atacar, coneixement, coneixement, adonar-se, adonar-se, conèixer, conèixer, cigonya, cigonya. Quan venen les cigonyes, arriba el fred. Quan venen les cigonyes, arriba el fred. Els avis cuiden els nens. Els avis cuiden els nens. Per part del pare. Avi, per part del pare. Àvia, per part de del pare. Avi, per part de la mare. Àvia, per part de la mare. Avis, per part del pare. Avis, per part de la mare. Net, per part del pare. Net, per part del pare. Neta, per part del pare. Neta, per part del pare. Diner negre, diner negre. Blanquejar, blanquejar diners. Demanar perdó, demanar perdó. Manera convencional, manera convencional. No té sentit, no té sentit. És per oblidar, és per oblidar. Versàtil, versàtil. Límit, límit. Metall, metall. Té molta capacitat de guanyar. Té molta capacitat de guanyar. Mercat competitiu, mercat competitiu. Persona que sempre vol guanyar. Persona que sempre vol guanyar. Passar un temps. Passar un temps. Operador. Operador. Observar. Observar. Projecte. Projecte. Pla. Pla. Cal posar el període de temps. Exemple. 5 anys. 5 anys. Recurs. Recurs. Escriptori. Escriptori. Imatge. Imatge. Signe. Signe. Idea contrària. Idea contrària. Víctima. Víctima. Afectat. Afectat. Convocar. Convocar. Gent. Gent. Reunió. Reunió. Convocar. Cridar la gent per reunir-se. Futbol. Cridar a la gent per reunir-se. Futbol. M'he deixat l'expedient. En aquell hospital el ritme era més lent. En aquell hospital el ritme era més lent. Podia semblar que no passava res, però era al revés. Podia semblar que no passava res, però era al revés. Doncs que continuï així, no? Doncs que continuï així, no? Tu t'ho perds. Tu t'ho perds. M'han de tallar la cama. M'han de tallar la cama. Amputar. Amputar. Tallar la cama o el braç. Tallar la cama o el braç. No li facis cas. No li facis cas.